Vet aquí que una vegada hi havia un senyor que es deia Guido que vivia sol al mig del bosc. Era molt feliç i molt pobre i tenia molta por d'una cosa, els lladres. Li feien tanta por que va decidir fer un cartell i el va clavar damunt de la porta. Estimats lladres, si voleu passar a robar, primer truqueu al timbre. Us obriré, us deixaré passar i veureu que no hi ha res per endur-se. Sí, això va fer. Al cap d'uns quants dies de tenir el cartell, a mitjanit van trucar a la porta. Ning-nong! Eren els lladres, amb els seus passamuntanyes que els cobrien la cara i armats amb uns ganivets, van entrar dins de casa del senyor Guido. I quan van veure que no hi havia res per endur-se, van marxar fent una reverència.